i se suspèn temporalment l'esbocament del monument de la Feixina. El jutjat contenciós administratiu número 2 de Palma ha suspès l'acord de la Junta de Govern que donava llum verda a continuar-ne per via d'urgència l'expedient de demolició. Les mesures cautelars decretades es prenen arran d'una demanda interposada per Arca. L'Ajuntament de Palma disposa ara de 3 dies per presentar al·legacions. Des de l'equip de govern del consistori insisteixen que la Feixina no té cap valor artístic ni patrimonial, un fet que, diuen, avalen informes tècnics també del Consell de Mallorca. L'Ajuntament de Palma demana el tancament nocturn de l'aeroport de Sant Joan per reduir els impactes mediambientals i socials dels moviments aeris. La regidora d'Ecologia, Neus Pruyol, ha remès una carta al Ministeri de Foment en què sol·licita que es tanqui l'aeroport entre les 11 del vespre i les 6 del matí. L'escrit diu que la planificació aeroportuària s'ha fet seguint criteris de sostenibilitat i que la majoria d'aeroports espanyols tanquen durant aquestes hores. En la carta també es demana que es revisi el mapa de renous que provoca l'aeroport.